vist vosaltres? Si la vista no m'ha enredat, semblaven la forma d'unes banyes. Acabem ja. Fugim! No li ensenyis més la sang! Va! Va! Per què ve aquí dient que és pastor? Antoni Salvador és el responsable de que els pastorets de la Floresta tornin a pujar a l'escenari. 18 anys de tradició els serveix perquè els estimats personatges del Lluquet i el Rovelló, protagonistes de l'obra escrita per Josep Maria Folch i Torres, aconsegueixin aplegar grans i petits amb el mateix entusiasme i il·lusió de sempre. La funció s'ha representat aquest passat cap de setmana a l'UREF, però no patiu, si no l'heu vist, encara teniu una altra oportunitat el proper diumenge 26 de desembre, dia de Sant Esteve. Quines són més passades?